pràcticament acabat. Àvia, per què no ens conteu aquesta història? No, aquesta no. Que ja sabem com acaba, no té cap gràcia. Doncs, una altra. Encara falta més d'una hora per la missa del gall. Sí. Jo m'ho dormiré. Aguanteu. En un rovelló ja dorm. Tu, no, que són? L'any passat, a hores d'ara, ja havíem fet cagar el tió. No et sortien pas poques de meules i torrons de dintre el tió. I havíem fet cantades davant del pessebre. I aquest any, res de res. Un altre any tornarem, si Déu vol. I demà podrem anar a ballades sortint de l'ofici, doncs? Vosaltres hi anireu una estona. Sents tu, no que són? Demà ballades, diu l'àvia. Vinga, desperta. Tinc son. És més dormilena que guix. Vaja, que dormis tant i ja pagarà. Deixa'm estar. Tinc son. Deixa'm dormir, Pep. D'aquí a l'hora d'anar a missa encara pots fer una bona becalla. És que volia dir-li que ens divertirem molt, perquè demà hi ha sardanes a la plaça amb tota la copla. I jo he ajudat a guarnir-la, tota la plaça. Sí, i el que ha portat els fills més gros he estat jo. No, si de la Barta ja en saps, ja. Pitxo aquest que sempre dorm. Va, tu, toca son, desperta't. Desperta't, que l'àvia ens contarà una rondalla. Encara no t'ho he dit, si te la contaria. Oh, ho dic per desvetllar-lo. Com que les rondalles li agraden tant. Sobretot si surten coses de menjar. Va, l'àvia, conteu-nos en una. Va, tu, toca son, vinga.